La fusió de bocins del Juvenil i la Pobla amb molts secundaris de segona no va funcionar, especialment pel que fa als Bernabé, Abeledo, Omar i companyia, que no van convèncer Enrique Martín. Dumitru va protagonitzar l'acció més perillosa per part d'un nàstic eternament gris. Mucho balón aéreo, los dos equipos trabajando mucho el partido y bueno, no era fácil jugar en una situación como esta, pero bueno, los chavales han trabajado el partido y ahí bueno, pues ha estado como muy igualado y bueno, saco mis valoraciones para mi libreta particular. Durant els 90 minuts de joc, l'únic destacable va ser la intensitat d'un històric del futbol humil català, entrenat per Ivan Moreno, el seu dia tècnic de la Pobla i del Juvenil. El Vilafranca va dominar tot i ser de tercera divisió i va forçar els penals com l'any passat, però aquest cop en final favorable. Ha posat uns quants jugadors que fins i tot van ser titulars l'altre dia al camp de la Rosaloida o fa dues setmanes contra el camp del Saragossa o han estat titulars al principi de temporada, com és el cas del porter de Bernabé, però nosaltres ens feia molta il·lusió arribar a la final. Ells tenen la il·lusió de guanyar a l'Almeria dissabte. La tanda de penals va homenatjar solemnement la situació actual del Nàstic. No es pot obligar que Bernabé aturi algun dels tres intents del rival, però és sorprenent que Omar, Dumitru i Tete Morente fallin els seus. L'últim, el de Tete a l'estil panenca per acomiadar-se de la competició. Bueno, los penaltis es una lotería y habitualmente gana el equipo, digamos, teóricamente menor. El Nàstic es queda així sense l'opció de lluitar per la seva quarta Copa Catalunya.